Bona nit, benvinguts. Comencem una nova edició del programa Porqueres al dia de Banyoles Televisió. Ja ho saben, un programa on vostès tenen la paraula. Poden fer arribar els seus dubtes, queixes, consultes, peticions aquí, en aquest programa i en el seu alcalde, el senyor Francesc Castanyer, que ens acompanya aquí amb nosaltres. Senyor Castanyer, bona nit, gràcies per ser aquí. Bona nit. A partir d'ara obrim línies i les vies de contacte són el telèfon al 972-58-1112, també la xarxa social i Facebook, Twitter de Banyoles Televisió i per correu electrònic info@banyolestv.cat. Mentre esperem les seves trucades, les seves connexions de l'exterior, entrem en matèria. Comencem parlant del 21 de desembre, va ser jornada de votacions, jornada electoral. Com va transcórrer? Perquè es va haver-hi incidents? No, la veritat és que van ser unes eleccions molt pacífiques, més tinguent en compte doncs, l'última vegada que vam haver d'anar a votar, que va ser l'1 d'octubre, i la veritat doncs, és que va ser un dia doncs, molt normal, tot i que va ser doncs, un dia laboral, que va ser dijous, però la veritat és que no hi va haver cap incident, no hi va haver cap anècdota per explicar, senzillament doncs això, que sí que hi va haver una gran participació. Estem parlant que a Porqueres vam arribar pràcticament al 90% de participació, estem parlant doncs que ens vam quedar a un 89,78% de participació davant de les eleccions del 2015, que van ser d'un 83,11% de participació. Per tant, sí que va ser una jornada on massivament tots els porquerencs i porquerenques penso que van anar a votar. Estem parlant que de 9 de cada 10 doncs, van anar a votar i van votar. I en relació a la mitjana catalana també va ser prou alta, no?, la de Porqueres? Sí, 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 la relació mitjana catalana, si no ho dic malament, es va costar el 85%, per tant estem parlant de 5 punts per sobre. Mm-hmm. Per tant, sí que el moment que estem vivint doncs, és històric, o si més no, molt convuls, i des de Porqueres doncs, volem dir-hi la nostra. Mm-hmm. Hi ha qui votava en clau de municipi, d'altres en clau nacional, però la majoria dels votants, això sí, no votaven molt i molt convençuts. Sí, sí, sí. A més, a nivell de resultats, doncs, pràcticament estem parlant d'un 75% que va votar doncs, el bloc independentista amb un Junts per Catalunya, doncs aquí tinc les dades, va treure un 51,5% dels vots, Esquerra un 25,61%, i llavors la CUP un 5,85. Per tant, estem parlant que un 82,78% dels electors van votar doncs, independència. Mm-hmm. Quants col·legis hi havia oberts? Tres. En aquest cas doncs, van ser unes eleccions normals on teníem el Frigolet, mm-hmm, l'Escola L'Entorn i el Centre Cívic. Que per cert que relacionat amb aquest tema, un veí de Porqueres no va iniciar una protesta a títol individual davant de l'Ajuntament de Banyoles, en aquest cas, per demanar l'alliberament dels presos polítics. Sí. Com ha acabat això? Bé, en Josep Maria en aquest cas doncs, ho ha començat ara fa poc i el que fa és cada dia una hora, si no ho dic malament, de 12 a 1, i cada dia hi afegeix un minut. I bé, és el seu gra de sorra en tot el moment que estem vivint, i crec que encara en faltaran molts altres de grans de sorra. Ara estem doncs, a l'expectativa de veure si formem el Parlament, si formem govern, i és una cosa que ara doncs, sí que ja urgeix començar a tenir govern i a començar a tenir un nou full de ruta. Per tant, continua i continuarà amb aquesta Correcte. Protesta pacífica. Mm-hmm. Molt bé, ja ho saben que aquest és un programa en directe, tenim les línies obertes per fer-nos arribar a les seves queixes, dubtes, consultes o el que tinguin i traslladar-les a l'alcalde de Porqueres. S'ho poden fer a través del telèfon, que és el 972-58-1112, també la xarxa social Facebook i Twitter de Banyoles Televisió o bé info@banyolestv.cat per correu electrònic. Mentre esperem que ens facin arribar doncs, les seves consultes, nosaltres continuem parlant de l'actualitat de Porqueres. En aquest cas, continuem pel que fa als pressupostos de 2018. En el ple de desembre es van aprovar aquest nou pressupost que puja més de 4.300.000 euros, una xifra que és similar al 2017. Ara bé, la partida destinada a inversions aprovada per aquest any és més elevada que l'anterior, no? Si no sí. ho diem malament. En aquest cas, doncs, estem parlant que el pressupost doncs, ha tingut un augment d'un 3,71%,
i llavors doncs, destacar les principals inversions. No? En aquest cas, doncs, un dels projectes que ens fa especial il·lusió és l'ampliació del carrer Isaac Albéniz, que és doncs, aquest vial que ja fa també molts anys que es parlava, que aniria, doncs, perquè ens entenguem, des de la plaça Major fins a la zona de la Petanca, fins a la plaça dels Poetes, on a més doncs, hem aconseguit que entri dintre un projecte FEDER, conjuntament amb la Diputació i el Consorci de les Vies Verdes, i a més doncs, serà el vial i el carril bici. De manera que aquest carril bici connectarà Girona amb Serinyà, és a dir, passant per l'Estany de Banyoles, i que en un futur també es preveu que continuï a direcció Olot. Per tant, sí que hem aconseguit doncs, que hi hagi aquesta variant que en diem nosaltres, on quan arribem doncs, a l'alçada de l'Ajuntament, doncs, direcció carrer Sant Pere de Roda, podem travessar tot Porqueres, tota la trama urbana que és Mata, les Pedreres i Miànigues fins a arribar darrere l'Estany doncs, en bicicleta, i si no, doncs, passant pel polígon industrial i per Banyoles, arribarem també a l'Estany. Per tant, sí que és una obra llargament reivindicada que ens permetrà doncs, connectar aquest sector de la carretera de Corts que fins ara doncs, ens quedava una mica desconnectat del centre del municipi i, per tant, doncs, estem molt complaguts de que pugui ser una realitat. En aquest cas, el pressupost que hi hem d'invertir a l'Ajuntament són 133.000 euros, però aquest pressupost és una plurianualitat que s'haurà de fer durant 3 anys. És a dir, durant 3 anys l'Ajuntament haurà de pagar a la Diputació aquests 133.000 euros, per tant, en total a l'Ajuntament li costarà aquests 400.000. I aquí hi ha inclòs el que és el vial, el que és el soterrament de la línia i, a més, l'aportació que ha de fer Porqueres per aquest carril bici amb aquesta connexió amb Girona. D'acord? Perdó. Hi ha projectes grans, però també projectes petits, no? Hi ha una varietat d'inversions? Sí, en aquest cas encara ens quedaria un projecte potser més petit, però sí que també doncs, per nosaltres és important, que és l'ampliació del centre de serveis. En aquest cas, a la plaça Major, doncs, tenim un centre que ens està funcionant molt i molt bé, està donant doncs, un alleugeriment a les famílies on la gent gran doncs, pot assistir-hi durant tot el dia i si es té cura d'ells. I el problema que estem tenint és que no podem fer front a la llista d'espera que tenim, ja que les instal·lacions doncs, resulten petites. Per tant, sí que ja tenim el projecte acabat, aprovat definitivament i consensuat amb l'àrea de serveis socials de la Generalitat, i per tant, doncs, ara el pròxim pas és tirar endavant doncs, ja les obres. En aquest cas, també, doncs, i tornant al primer punt, doncs, sí que teníem emparaulat amb la Direcció General una possibilitat de finançament, de subvenció, que això el pressupost nostre ho contempla, però degut a que en aquest moment doncs, no tenim govern, hem d'esperar una mica a la formació del nou govern per veure doncs, aquest finançament, si el podem finalment consolidar o no. Si no ho podem consolidar, el que farem, doncs, via crèdit, ho dotarem per poder-ho tirar endavant. Per tant, sí que l'objectiu de l'Ajuntament és tirar-ho endavant aquest 2018, però tenim diverses línies de finançament explorades i que hem de continuar treballant. També hi ha una altra partida destinada a l'enllumenat públic. No? Sí. En aquest sentit, què es preveu fer? En aquest cas són 63.000 euros, que també el que es preveu són dos conceptes importants. Un, continuar doncs, també amb la substitució de llums LED, d'acord, les llums de vapor de sodi que tenim actualment per llum LED, que és més eficient i que consumeix menys energia. I després, per l'altre, sí que ens trobem doncs, quadres elèctrics que ja tenen doncs, molts anys i que hem d'anar substituint les línies, ja que, doncs, per exemple, tenim en aquest cas dos quadres molt identificats, que serien el quadre del carrer Escandi i després també els quadres K1 i K2, que són la zona de les Pedreres, del centre cívic cap a carretera de Camós, que són quadres que quan hi ha humitat doncs sí que hi ha alguna fuga elèctrica que ens fa saltar tot el quadre. I per tant, ja es preveu aquesta partida per començar a mirar d'anar-los arreglant a poc a poc. També hi ha altres projectes, com ara l'adequació dels vestidors del pavelló, amb una dotació també important. Sí, en aquest cas doncs, estem parlant de 27.000 euros i ens trobem una mica amb la mateixa situació. Ja el pavelló és un equipament de més de 15 anys, ja recordem que fa 2 anys doncs, vam haver de fer una actuació important a la coberta per tal de que no tinguéssim goteres a la pista, i ara doncs, el que es preveu també doncs, és adequar els vestidors, ja que també, doncs, degut al temps que tenen, doncs, necessiten un rentat de cara en el sentit de rajoles i de més per higiene. Tenim també tot un altre bloc, no? Dinamització de l'espai jove, zona d'ombreig a la piscina, sí. Si ens vol detallar una mica sí. Més en què consisteix. En aquest aspecte també doncs, l'espai jove va ser una dinamització que vam aconseguir l'any passat a través de
un programa de garantia juvenil on vam poder tenir doncs, una dinamitzadora durant mig any. Per tant, aquest any també estem contents de fiançar aquesta figura i, per tant, és un servei que està funcionant, estem tinguent bastants usuaris i també, doncs, per tant, ens interessa doncs, mantenir-lo i poder anar més. A més, també, doncs, un altre cop a Porqueres intentem aprofitar tot el que tenim i, per tant, doncs, dintre el local social, en el casal de la gent gran, doncs, hi ha uns espais que és on tenim aquest espai jove. Per tant, els tenim separats, per dir-ho d'una manera, però com a mínim doncs, tot es rendibilitza. I llavors també una de les peticions que van sortir a la piscina amb l'enquesta de satisfacció dels usuaris era augmentar doncs, la zona d'ombreig. I per tant, doncs, també hem mirat diferents pressupostos i es preveu doncs, ara, en març, abril, doncs, poder tirar endavant aquest augment de zona d'ombreig per augmentar doncs, el benestar dels usuaris de la piscina. Places i jardins també formen part d'aquest pressupost. Què tenen previst fer? En aquest cas també doncs, tenim sobretot una sèrie de places que ens han faltat acabar-hi d'actuar i llavors doncs, es preveu la substitució dels castells i dels jocs. I en relació al Consorci de l'Estany, també una actuació on s'hi destinarà 10.000 euros. Sí, més que una actuació on hi invertirem 10.000 euros és que augmentem en 10.000 euros l'aportació que fem al Consorci de l'Estany. El Consorci de l'Estany, fins a dia d'avui, doncs, degut a la bona feina que s'ha fet, s'han treballat en molts projectes europeus i ara també ens trobem en una situació que aquests projectes europeus s'han acabat i llavors una actuació molt important a fer és el manteniment. Manteniment tant de l'espai com del que ja hem aconseguit. Per tant, sí que tant Banyoles com nosaltres hem augmentat les nostres aportacions per tal de que es pugui mantenir més bé l'espai. També havíem arribat a una situació una mica il·lògica, en el sentit de dir, si l'Estany ara en aquest moment no estava doncs, en alguna zona més neta, era degut a la manca de finançament que hi havia. Per tant, també doncs, hem fet aquest reforç i això també es preveiem que durant aquest any es pugui veure que hi hagi zones a l'Estany que es vegin doncs, més netes i una mica el que diu la gent d'abans, que era un jardí, doncs sí que hi ha zones que no seran ajardinades, lògicament, com eren abans, perquè també doncs, ja fa temps que es va entrar en una línia més ambiental, però sí que es preveu doncs, que pugui ser doncs, un espai més net. També consta en aquest nou pressupost una campanya d'adequació de voreres, en concretament 6.000 euros. Sí. Aquí el que volem intentar, sobretot, és tenim en el seu moment Porqueres, quan es va començar a urbanitzar, doncs es va parcel·lar de manera molt ràpida i llavors el que es feia era no es posava el panot a l'espera que es fes doncs, la parcel·la definitiva, un habitatge, el que fos. No? I llavors el problema que tenim és que tenim molts llocs on les voreres no estan fetes. Per tant, l'Ajuntament ha previst doncs, aquesta partida per incentivar a propietaris i conjuntament amb propietaris doncs, la construcció definitiva d'aquestes voreres. Senyor alcalde, tenim un correu, ens l'envia Joan Mercader i pregunta, teniu previst fer algun canvi de preus a les tarifes de la piscina? Què li respondríem a en Joan? A en Joan el que li hem de respondre és que sí. En aquest aspecte, els preus de la piscina es van marcar molt amb caire familiar. Per tant, una cosa que vam descobrir a l'Ajuntament és que el que era la família tradicionalment dita doncs, ha canviat cada vegada més. Doncs, bé, el que era família d'un pare, una mare i uns fills, doncs, aquest model sí que ha canviat i, per tant, doncs, per simplificar, dèiem d'estudiar la possibilitat de fer un sistema una mica diferent, més individualitzat, més per usuari i no amb la unitat familiar. Però això ho estem estudiant. I s'aplicaria en tot cas a l'estiu que ve, no m'imagino? Sí. Perquè encara hi ha marge per... Correcte, això no s'ha aprovat ara encara, perquè com que aquestes taxes s'aplicarien doncs, a partir de maig, doncs encara tenim temps per acabar-ho d'estudiar. Doncs reprenent el fil dels pressupostos, també hi ha una renovació de la senyalització dels pobles que integren Porqueres. Sí, en aquest cas també ens trobem doncs, bé, una situació doncs, globalitzada a Porqueres, i és que Porqueres és la unió de 7 pobles. I llavors que ens trobem que moltes vegades, doncs, quan la gent de fora, sobretot, ve a Porqueres i es troba que està a Mata o que està a Miànigues, es descol·loca en el sentit de dir, ostres, si estic a Miànigues, com és que ara estic a Porqueres, també, no? I per tant sí que estem treballant amb una senyalització simple però entenedora, en el sentit de dir que es marqui el nom del poble i que forma part del municipi de Porqueres. Una mica, doncs, tots tenim l'anècdota d'algú que ens hem trobat a Santa Maria de Porqueres, que volia anar doncs, a la zona més de Mata o de les Pedreres o del centre cívic de Porqueres, que ens el trobem doncs, a l'església. Per tant, és una mica per fer una mica de pedagogia de què és Porqueres i què som doncs, els 7 pobles que el formem.
Perquè quin és el nivell d'endeutament del poble? En aquest moment l'endeutament de Porqueres és molt baix, en el sentit que estem parlant d'un 15%. És a dir, ara actualment doncs, estem a uns 600.000 euros d'endeutament i que cada any l'Ajuntament està amortitzant uns 200.000 i estem parlant que el 2021 ja ens quedaríem sense endeutament. Algú li pot semblar que és molt, però si hem anat seguint també les notícies, l'Estat va cargolant cada vegada més a totes les administracions que té per sota, ajuntaments, consells comarcals, diputacions, comunitats autònomes, perquè no augmentin aquesta ràtio d'endeutament. Llavors ens podem trobar amb una cosa il·lògica, que és que no tinguem endeutament, que ens trobem amb un superàvit i que no el podem gastar. Per tant, també ens interessa mantenir viu aquest endeutament. Tenim un nou missatge, en aquest cas un missatge privat a Facebook, i diu el següent, és d'en Xavi, i pregunta: la carretera de Miànigues a la Puda hi ha excessius bots reductors de velocitat. Crec que és excessiu. Sí. Reflexiona. El tema dels bots és un tema que parteix el municipi. És a dir, jo com a alcalde i també l'equip de govern ens hi trobem, que els bots, doncs tant ens trobem veïns que ens en demanen més com veïns que ens en demanen menys. El problema és un tema de civisme. És a dir, el problema que tenim és que si no hi ha bots, malauradament correm. I llavors ens passa allò de dir, ostres, no, davant de casa nostra potser no correm, però davant de casa del veí, sense voler, apretem una mica el gas. Per tant, en aquest cas, el tema dels botis és un tema que de moment com a Ajuntament tenim parat. És a dir, no, intentem no instal·lar-ne més, tot i que ara, per exemple, doncs, a prop de les escoles n'instal·larem algun més, perquè també tenim queixes a les escoles que s'estan tornant en punts perillosos, però sí que treure'ls, doncs, de moment no som propicis a treure'n. Hi ha municipis que en lloc de bots instal·len radars. No sé si Porqueres té previst fer aquest pas, també instal·lar-ne. En aquest moment no. El tema de multar, sempre nosaltres hem dit que el municipi de Porqueres no som un municipi exemplar en el sentit de les multes, perquè més aviat és un tema que quan hi hem de recórrer, si no ens queda cap més opció, doncs hi recorrim, però no hi hem cregut mai amb el tema d'anar a multar els nostres veïns. Hem fet un repàs exhaustiu pels les diferents inversions d'aquest pressupost del 2008. No sé si ens deixem alguna també. Sí, en aquest cas ens deixaríem el tema de resfaltatge de carrers. En aquest cas, doncs, inicialment l'Ajuntament teníem 110.000 euros que hi posàvem, tant per trama urbana com per trama rústica. I aquí doncs, destacar que estàvem treballant sobretot amb tres carrers, que són el carrer Joan Maragall, el Marià Benlliure i l'Eugeni d'Ors, que són uns projectes que ja tenim aprovats i que la idea doncs, seria resfaltar aquests. I llavors també, doncs, dintre el nou govern que tenim de la Generalitat, sí que hi ha doncs, el Pla Únic d'Obres i Serveis que es va anul·lar i que es va reconvertir en una subvenció de 50.000 euros per tots els municipis, i en aquest cas doncs, se'ns ha atorgat per aquest 2018, i també doncs, farem una modificació de pressupost on, a més d'aquests 110.000 euros, hi afegirem aquests 50.000, i la idea és fer dos projectes, que és l'entrada a la urbanització de Caselles de Vall, i l'altre, que és un camí conjuntament que estem treballant en Camós, que seria el camí de Cal Valer. I en relació a la creació de noves àrees d'aportació de residus per als veïnats disseminats, sí, aquí doncs també tenim una partida de 20.000 euros, que és les àrees dels disseminats que tenim, doncs es faran una miqueta més grosses i es tancaran. I per tant, com que també a més hi haurà un sostre, doncs s'ha de fer una mica d'estructura. I a més, també en aquest sentit, doncs, també l'Agència Catalana de Residus ens va concedir una subvenció, si no dic malament, d'uns 29.000 euros, per tal d'ampliar la mini deixalleria, que això són unes obres també que començaran aquest mes, per tal de que quan fem el porta a porta, doncs, la mini deixalleria pugui ser un suport real per la gent doncs, que tingui una emergència o que tingui la necessitat d'anar a tirar els seus residus. Molt bé, doncs nosaltres ho deixaríem aquí, aniríem ara a publicitat. Recordin, és un programa en directe que els estem oferint per Banyoles Televisió, Porqueres al dia, i que ens poden fer arribar els seus dubtes, queixes, consultes o peticions, el que siguin, al seu alcalde, que el tenim aquí al plató. Anem uns minuts a publicitat i tornem de seguida.